nosaltres no creiem en el control, sinó en la fiscalitat, donar majors ajuts fiscals a aquelles empreses i associacions que respectin el medi ambient. No. Sí. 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 A favor. I creiem que sí, que no, això no és permissible, però insisteixo, ens agrada la fiscalitat positiva. A favor. Sí, i ja ho hauríem d'haver posat en pràctica fa molt de temps. A favor. Sí. A favor de multar-la, sí, sí. Un 4. 0, 0, ja t'ho dic, 0, és un desastre. No es pot el 0, no? Del 0. Un 4. 2. Clarament deficient, un 2 o un 1. Bueno, en el cas dels pobles no, perquè creiem que són municipis petits, però en el cas de les grans ciutats com Barcelona, sí, s'ha de regular. A favor, sempre i quan es garanteixi un transport públic de qualitat. A favor. A favor, tenint en compte que hi ha alguns vehicles en concret, que són els de repartiment, que poden entrar per, bueno, per uns motius laborals. Estic a favor de prohibir aquests vehicles. L'única cosa és que hi ha persones que no poden accedir a vehicles no contaminants. Per tant, hem de trobar l'equilibri, hem de trobar la justícia social en quant a la transició ecològica. A favor, i més tenint en compte que les ciutats són un pol realment de pol·lució i de contaminació. No, clar, tot depèn de quines zones siguin, si són així més comercials, pot això també comportar un major atractiu comercial. En contra. A favor. A favor. A favor. A favor, però sempre tenint en compte l'opinió dels ciutadans d'aquella zona. Sí, estaria bé reduir-lo, però no castigant, sinó beneficiant fiscalment. Sí, però és evident que aquí cal replantejar els models energètics i de transport. A favor. A favor de reduir-ne el flux, turisme, de sostenibilitat. A favor de reduir-ne el seu flux i també de taxar aquestes empreses que paguin més impostos. A favor de reduir-ne i sobretot de potenciar un model econòmic i social que sigui just i que sigui sostenible i de qualitat també pels seus treballadors. Que ambas coses són importants, tant la diversitat ecològica, però també és molt important el turisme que tenim aquí a aquesta zona. Llavors seria trobar un equilibri. Mantenir l'hàbitat natural, no? Com ja s'està fent, però és evident que cal reubicar aquests càmpings, no? Perquè són negocis i són gent que s'hi dedica a això. Prohibir l'accés i mantenir l'hàbitat natural, clarament. S'ha de mantenir l'hàbitat natural i no ser invasius amb l'ecosistema que tenim. Jo crec que hem de protegir aquest hàbitat natural que tenim únic a prop de Tordera i això passa doncs, per convertir-lo en un espai més protegit encara. S'ha de prohibir l'accés com ja s'està fent, em consta, i realment s'ha d'intentar reordenar urbanísticament, moure els càmpings i totes les activitats econòmiques de la vora i intentar doncs, buscar que econòmicament els pagesos, que és el sector primari més desafavorit en aquell moment, tingui oportunitats per desenvolupar-se, però sempre amb un respecte cap al riu i cap a les zones d'interès natural. Creiem que els impostos, l'IVA i tot això, ha de ser igual que en qualsevol altre producte i no castigar aquests productes. No, però l'IVA que sigui el mínim possible. Sí. Sí. Sens dubte, sí. Sí, gratuïts o si més no, amb un preu molt baix o amb els impostos rebaixats. Sí, bueno, creiem en l'avortament, clar, fins una setmana, tampoc posem aquí 5 mesos, però sí, fins a certa setmana estem a favor de que puguin avortar. Totalment, sí. Sí, i en tots els centres, que ara mateix a Catalunya, en molts de centres no es pot. Sí. Sí. Sí, a favor. Bueno, en el sector públic, per fomentar aquestes igualtats, seria una opció. Ara bé, en el sector privat ho veig més complicat, ja que cada empresa considera el que és més adient per al seu negoci. Fins que no tinguem una societat plenament igual i sense discriminacions, una mesura necessària. Sí, sí, sí. Sí, depèn del sector i hi ha maneres de fer-ho encaixar. Si aquesta és la manera que tenim per començar a tancar aquesta bretxa, jo crec que sí. El que s'ha de garantir és l'accés igual i amb una igualtat d'oportunitats a aquestes places. I si aquest accés igualitari per motius estructurals no es produeix, doncs s'ha d'intentar treballar mitjançant quotes. Moltes dones fan una denúncia per violència per la seva parella i posteriorment la retiren per por o per coaccions,
Nosaltres volem que encara que aquesta denúncia sigui retirada, donar un suport, una assistència jurídica, social i psicològica a aquestes dones que possiblement estiguin en una situació perillosa. Doncs, per exemple, aplicant la perspectiva de gènere a l'elaboració de polítiques públiques. I aquí parlem des de la fase inicial de les polítiques públiques, des del disseny fins a la implementació, avaluació i impacte, no? Perquè no generin desigualtats també les polítiques públiques i que les polítiques públiques afavoreixin a tothom per igual. El meu partit jo crec que aporta una de les mesures més interessants en aquest sentit, que és la creació de la Conselleria d'Igualtat i Feminismes, i sobretot aquí em vull centrar en explicar el per què. Jo crec que el pròxim govern ha de comptar amb aquesta conselleria perquè sigui capaç de liderar aquest projecte renovador d'aconseguir un país amb polítiques feministes en tots els àmbits, perquè el feminisme ho engloba tot. En el sector laboral ens trobem amb discriminació. Aleshores, s'han de posar barems perquè la maternitat no suposi un problema per les persones joves que ens estem pensant quin serà el nostre futur laboral i l'hem d'ajustar segons aquesta possible maternitat. I per una altra banda, cal fer plans d'igualtat per tota la xarxa empresarial per poder garantir que hi hagi una igualtat de debò, alhora que també s'han de fer inspeccions laborals per poder detectar aquelles empreses que estan incomplint. Primer de tot, incorporar la perspectiva de gènere al sistema educatiu i garantir el dret a les dones de 16 i 17 anys a avortar sense el permís dels pares, mares o dels tutors, per poder també garantir el dret a decidir sobre el seu propi cos. Però hem d'anar més enllà del feminisme estàndard, hem d'incloure la perspectiva LGTBI dins del feminisme, perquè les joves que viuen la seva orientació afectiva i sexual, la seva identitat i la seva expressió de gènere fora del que és l'heterocisme normativitat, puguin fer-ho de manera fàcil i sense problemes. Des de la CUP proposem treballar per acabar amb la divisió sexual del treball. Això passaria perquè les dones no haguessin de produir una, dues o fins a tres jornades laborals, la seva pròpia en el seu lloc de treball, la seva pròpia a casa cuidant de fills o cuidant de gent gran, i per tant intentar buscar un sistema de corresponsabilitat perquè tant homes com dones siguin responsables de les tasques de la llar, de les tasques de cures, i per tant no hi hagi una divisió desigual del temps i de la vida. I demà, polítics, parlarem d'educació, preguntarem quines són les necessitats reals dels joves en aquest àmbit. Volem respondre quina ha de ser l'educació del segle XXI.